Nosaltres continuarem l'acte i anem a donar pas a un altre dels oradors, el senyor Juan Benito Rodríguez Manzanares. Joan Benet, firma, sí, és això. Naix en València el 12 d'abril de 1962. És poeta, escritor, dramaturg, rapsoda, ensayista, professor acadèmic, creador de la rima JB i codificador del llenguatge artificial Baljó. Col·labora com a firma habitual en revistes i diaris com ara El Monárquico. Ha estrenat 6 obres de teatre. Des de l'any 2011 promou i organitza el certamen poètic internacional Rima JB i els congressos de Rima JB. Ha realitzat 6 ponències en Espanya i 13 conferències a nivell mundial. Ha prologat 16 llibres i organitzat 5 exposicions per a l'Associació d'Art Multidisciplinar Místium. Pertany a les més prestigioses entitats i associacions com ara l'Associació d'Art Multidisciplinar Místium, de la qual és president. L'Orde Poético-Literària Juan Benito, de la qual és gran maestre major. L'Acadèmia Internacional de Ciències, Tecnologia, Educació i Humanitats, de la qual és acadèmic corresponent. El Patronat de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, del qual és vocal de la Junta Rectora. L'Acadèmia de la Luminescència Brasileira, de la qual és acadèmic Silla Immortal número 20. L'Orde Literària Francisco de Quevedo, l'insigne capítol de l'Almònia, de Sant Jordi, dels Cavallers del Centenar de la Ploma, la Germandat Nacional Monàrquica d'Espanya, la Cofradia del Sant Càliz de València, l'Associació d'Autors de Teatre, l'Associació Col·legial d'Escriptors d'Espanya, l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana, la Societat General d'Autors i Editors, el Centre Espanyol de Dret Reprogràfic, l'Altar de Sant Vicent de la Liana, la Red Mundial d'Escriptors en Espanyol, l'Unió Hispanomundial d'Escriptors, l'Associació Cultural Cardona i Vives, Amics de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i el Club de Lectura de Sant Miquel dels Reis. Ha obtingut 45 premis entre novel·la, relats, curts, poesia, ensaig, teatre, Montfaller i algun personal. Ha escrit 21 llibres entre novel·les, poemaris, llibres, en part de la seva producció teatral, ensaig i un llibre per a l'ensenyança de la llengua valenciana. Així també falten coses, però és que crec que és suficient el temps del currículum que ha redactat per parlar també de la qualitat del nostre orador. Senyor Joan Benet, quan vostè vulgui, està en l'ús de la paraula. Moltes gràcies, Paco. Abans de començar, vull donar les gràcies a Defenem València per convidar-me a aquest acte en el que 3 grans passes del valencianisme anem a donar la nostra visió sobre el tema que portem arrastrant des de fa més de 4 dècades, l'omnipresent pancatalanisme en València. Gràcies també a tots vosaltres per estar avui ací fent costat a unes associacions que estan lluitant per València i per tot el que fa aquesta bona olor a la flor del taronger que tan arraigada està en la nostra beneïda terra. La meva exposició vaig a centrar-la en la llengua i en les lletres valencianes i en tot el que elles ens poden donar de bo, és a dir, des d'una bona novel·la passant per una primorosa poesia per arribar al més encertat ensaig o l'obra de teatre més graciosa i bonica. Així, a la meva participació la he titulat Història de la llengua i literatura valenciana. Així, doncs, anem a començar pel principi. I per a fer això em vaig a remuntar no molt lluny, a soles a l'època en què la península en què ara es troba Espanya estava buida, on evidentment no es parlava res i a soles s'escoltava els pardals i algun que altre animal. Des de llavors tan junta
cal citar que les primeres evidències conegudes d'aquests primitius homes correspondrien a les troballes fetes en la cova de Bolomor, situat a 2 quilòmetres de Tavernes de la Valldigna i que es remunten a uns 400.000 anys arrere, situant aquestes troballes en el Paleolític inferior. Després vindrien els homes de Neandertal i allà sobre els 10.000 anys abans de Crist es desenrotllaria l'Homo sapiens. I com a prova de tot aquest període, tenim les troballes fetes en la cova del Parpalló en Gandia, en la cova de les Mallaetes de Bart, en la cova de les Cendres de Moraira Teulada, en la cova del volcà del Far de Cullera o en la raya del Bubó de Crevillent. Evidentment, aquesta gent no parlava valencià, però d'alguna manera haurien de comunicar-se entre ells, encara que fora per crullits, però per uns crullits propis. Allà vora dels 5.500 abans de Crist es daten els primers assentaments fixos en les nostres terres valencianes, florint els agricultors i els ganaders, i aquesta gent per a poder constituir la base d'una civilització, d'un poble, sí o sí, es haurien de comunicar d'alguna manera més estructurada que a soles per mig d'uns grunyits. És dir, això d'un bou per a dir sí i dos bous per a dir no hauria passat a la història ja fa molts anys i es comunicarien en un llenguatge que ja podria constituir un incipient llenguatge propi. En el 3000 abans de Crist arriba l'edat dels metalls i allà pel 2000 abans de Crist l'edat de bronze, en les quals la llengua que s'utilitzara en les nostres terres ja tindria una manera pròpia i arrailada entre els seus pobladors. En època més recent, tenim que els primers pobladors de les nostres terres en nom propi foren els íbers, pobles d'origen africà i bereber, i que, a pesar de totes les hipòtesis sobre l'origen de la seva parla, el cert és que parlaven i que també escrivien el que parlaven en un signari un tant rudimentari. Després vingueren els tartesos, però estos no s'assentaren pràcticament en cap de les nostres terres. En 1200 abans de Crist fou la primera invasió celta que arribà a la península, però seria la segona invasió celta en el segle VI la que donà pas al celtíber o celtibèric, una llengua que deixà la seva impronta en la parla de les nostres terres valencianes, i per a donar fe d'esta llengua tenim vora de 200 documents que avalen la dita llengua en les nostres terres. Els fenicis arribaren a les nostres costes en el segle IX abans de Crist i en el segle VI abans de Crist arribaren els grecs. I en acabant vingueren els cartaginesos, els helens i tots aquests pobles que parlaven una llengua pròpia en passar per les nostres terres, en més o manco grau, anaren deixant la seva impronta en la llengua, les quals, en acabant, molejaren la llengua que es parlava, donant-li a esta un caràcter propi. L'arqueòleg espanyol Domingo Fetcher Valls, en respecte a la trajectòria de la llengua valenciana i al seu desenroll a partir de la llengua dels fenicis i grecs, opina que el més probable és que les influències dels fenicis i grecs junt a la creativitat indígena donaren origen als alfabets ibers. Per tant, la llengua fenícia i grega tingueren un paper molt important en la llengua valenciana, formant part del desenroll de la llengua íbera, pues realment fon esta llengua íbera el primer substrat de la llengua valenciana. Més, els romans començarien la conquista de la península ibèrica i en això començarien a impondre la seva llengua, el baix llatí. I així tenim que en 138 abans de Crist, el cònsul romà Dècim Junio Bruto Galaico llicencia a les seues tropes darrere de les victòries i les campanyes lusitanes i com a recompensa al seu valor els concedís en el llevant hispà, pues els romans nomenaren Hispània a la península unes terres que formaven una illa fluvial molt a prop de la desembocadura del riu Túrius o Tiris, l'actual riu Túria, ubicat en el millor dossal natural per a on passava la via Heràclea, coneguda després com la via Augusta, la calçada romana més gran i més llarga de tots els temps. A la ciutat que allí fundaren l'anomenaren Valentia Edetanorum, Valentia pel valor
que els soldats havien demostrat en les campanyes militars i Eretanorum per estar ubicat en la regió coneguda en aquell llavors com Eretània, regió que tenia com a capital l'actual Llíria. En el pas del temps, el baix llatí, com llengua de l'exèrcit guanyador, començà a impondre's en tots els llocs d'influència romana, encara que conservant gran quantitat de paraules, xics i expressions de la llengua que ja es parlava en tots els territoris a on s'assentaren, creant-se en el pas del temps una llengua pròpia de Valentia Eretanorum, o Azores de Valentia, totalment diferent i diferenciat de la llengua mare dels romans que es parlava en el Lazio italià, que és d'on provenia el baix llatí. Pues hi ha una màxima en la sociolingüística que diu que una llengua suficientment alluntada de la seva llengua mare i sense influència d'esta acabarà per tindre unes estructures xics i xics propis que la convertiran en una nova llengua. Així avui hem arribat a un moment clau en la història de la llengua valenciana, pues fins a aquest moment qualsevol llengua que es parlara en les nostres terres no tindria un nom en concret, sent a soles una llengua vehicular que provenia del baix llatí. Però, com és molt usual que una llengua adquirisca el nom del topònim del territori on es parla, des del moment en què existís un topònim d'un territori i passa el temps suficient per a que la llengua que es parla en ell comenci a arrailar-se, a parlar-se de manera vehicular i consensuar per tot el poble d'aquest territori i, a més, aquesta llengua comença a tindre uns escrits, una incipient literatura, pot denominar-se a Osaes esta llengua en el topònim del lloc que acull la dita llengua. Així, en el nostre cas, deixant passar aquests 138 anys que separen la creació de Valentia i l'inici de l'era cristiana, podríem dir sense cap temor de res que el naixement de l'era cristiana podria coincidir en el naixement d'aquest caldo de cultiu que seria aquesta incipient llengua valenciana que en el pas del temps es conformaria realment en la llengua valenciana i mos donaria tantes alegries. Més per acabar d'expondre la majoria de les llengües que han deixat la seva impronta en la nostra dolça i ben volguda llengua valenciana, diré que des dels sigles III a IV abans de Crist començaren les invasions germàniques en pobles com els sueus i els vàndals, començant l'època visigoda. Però realment, com ens diu el catedràtic de la Universitat Complutense de Madrid, Manuel Maruel de Lerma, la llengua oficial dels visigots era el baix llatí, així que no tingueren cap problema en respecte a la llengua. En el 711, ja de la nostra era, els musulmans invadiren i conquistaren tota la península llevant d'Astúries. D'ahir el dit popular que diu que Astúries és Espanya i lo demés terra de moros. A l'Àndalus, nom en el que els musulmans denominaren a la península hispànica, anterior península ibèrica, s'estengué durant 800 anys, sent més que evident que també deixaren la seva impronta en la llengua valenciana, com podem comprovar en totes les paraules que comencen per al o per beni, entre unes altres coses. No vull deixar passar l'ocasió de dir que ja en el segle X, nomenat el segle de ferro de la història europea, hagueren poetes com Ibn Hafatxa d'Alzira, poeta àrab valencià que destacà sobretot en la poesia floral. A més, en el segle XII s'estableix en València i en Xàtiva la manufactura del paper. En 1010 es crea el regne Taifa de València, o Valancilla, com ho denominaren els musulmans de mans dels caudills Mubarak i Muzaffar, però en ell es parlen dos llengües diferenciades, l'àrab i el romanç valencià. Ara bé, els almoràvits, que foren els primers musulmans conquistadors d'Hispània, els succeïren els almohades, però l'imperi musulmà definitivament acabà el 16 de juliol de 1212 en la batalla de Tolosa. Ara passem a lo que molt
bé podrien ser les primeres manifestacions poètiques del romanç valencià, les xarxes, les quals foren descobertes per Samuel Miklos Stern, lingüista hongarès, publicant el seu descobriment en un artícul nomenat Les vers finaux en espanyol dans les mugosages hispano-hebraiques. Així definirien les xarxes com unes xicotetes cançons romances que les més antigues conegudes d'aquestes característiques, les quals es situaven al final dels poemes àrabs o hebreus nomenats moaxatges, que són composicions poètiques cultes principalment pròpies de la València musulmana. I encara que les primeres referències a aquestes composicions se daten allà cap al segle IX, bé pogueren existir des de més avant. Sinhab al-Din Ahmad al-Tifasi, poeta i escriptor valencià, més conegut com al-Tifasi, ja en el segle XIII parlava en estos termes. En lo antic, les cançons de la gent de l'Àndalus o eren per l'estil dels cristians o eren per l'estil dels gamillers, i els gamillers eren els àrabs, deixant molt clar que les dues llengües que es parlaven en València. A este romanç medieval, l'Universitat de València, a pesar de tot, i el gran Antonio Ubieto Arteta, historiador i medievalista espanyol, ja ho denominen sense cap dubte ni problema com valencià medieval. I així cal apuntar que encara no havia vingut Jaume I en les seues tropes, pues este gran rei que ens donà els furs al nostre regne de València ho conquistà en 1238. En lo que deixa molt clarament demostrat que la llengua valenciana s'ha anat creant en el pas d'un bon cabàs d'anys i en l'aportació de moltíssimes llengües que al remat conformaren la llengua valenciana sense cap ingerència d'una llengua nortenya que en aquest moment no podia denominar-se com ara li diuen, pues no existia el topònim que utilitzen per a poder nomenar-la aixina. I si existia un dialecte que es parlara en el comtat de Barcelona, això seria això, sense més, un dialecte parlat en el regne d'Aragó. Així que mentre que nosaltres podem dir alt i clar que podem denominar valencià a la llengua que es parlava en València des de molt abans que vinguera Jaume I, els veïns del nord de Castelló degueren esperar fins a final del segle XIX per a que un químic al que li diuen Pompeu Fabra i Puig parira el que han donat en nomenar el català modern. I des d'aquest moment sempre han intentat fagocitar-se a la llengua valenciana en l'idea errònia que han transmès a tota la societat de que la dolça llengua valenciana i el català són la mateixa llengua, fent ús d'aquest axioma que diu que una mentida repetida 40.000 vegades acaba convertint-se en una veritat. Gràcies al mestre de xoclaria i als xoclars èpics dels segles X, XI, XII i XIII i als xoclars lírics dels segles XIII i XIV i en acabar gràcies al mestre de clerecia i el mestre de cortesia. El romanç valencià, la llengua valenciana, anà prenent forma fins a arribar al final del segle XIV, sobretot el segle XV i principis del segle XVI, on la llengua valenciana tingué un esclat impressionant, tant en autors com en obres d'una qualitat d'aixos autors fora de tot dubte, fent que es denominara al segle XV en concret el segle d'or de les lletres valencianes, el segle d'or de la llengua valenciana, que fon el primer segle d'or no a soles de totes les llengües romàniques, sinó el primer segle d'or de totes les llengües conegudes, mortes i vives. El nostre segle d'or donà escriptors tan bons com Joan Escrivà, Joanot Martorell, Jeroni Martí, Sor Isabel de Villena, Lluís Ros, Jordi de Sant Jordi, Dionís Guiot, Jaume Gasul, Joan Rois de Corella, Vicent Ferrandis, Ausiàs Mar, Narcís Villores, Bernat Fenollar, Jordi Centelles, Francesc Ferrer, Bertomeu Dimas, Lluís de Vilarrasa o Joan Lluís Vives, per no fer la llista molt llarga. I mentrestant, evidentment,
els nortenys no tenien res, ni llengua, ni literatura, ni lletraferits, ni res de res. I, a més, continuen igual. Per això sempre han volgut i continuen volent furtar-nos els nostres clàssics i ja no tan clàssics, per a així poder tindre una cosa que mai han tingut: literatura, literats, poesia, poetes, arts escrites en el més ample sentit de la paraula i de l'expressió. I, a més, en ple segle XV, des de les premses de Lambert Palmar, al Mat d'Oritge, apareix imprès el primer llibre de tota Espanya i escrit en llengua valenciana. Les obres que trobes en l'Hors de la Verge Maria. Sent això una fita històrica que mai cap altra llengua podrà tindre excepte la nostra benvolguda llengua valenciana. En el segle XVIII, en el decret de nova planta, es castellanitza prou la llengua valenciana per a estar congraciats en el nou poder. Però en vindre el segle XIX, s'inicia un moviment denominat la Renaixença. Este moviment, que es creà en València i després fou copiat per unes altres terres nortenyes que no podien tindre cap renaixença simplement perquè no havien tingut mai una naixença. Pues no es pot renaixer si mai s'ha nascut. Però bé, a la Renaixença valenciana sorgeix de la voluntat del poble valencià de fer surar i reviscolar de nou la nostra benvolguda llengua valenciana de l'ostracisme on l'havia assumit el castellà, sent alguns dels seus màxims exponents Teodor Llorent, Josep Bernat i Baldoví, Feliu Piscueta, Nicolau Primitiu o Constantí Llombard, pseudònim de Carmel Navarro Llombard. I ja en les darreries del segle XIX i gran part del segle XX naixen una bona quantitat de bons escriptors com Tonico Sansaro Mora, Faust Hernández Casajoana, Gabriel Miró, Josep August Trinitat Martínez, més conegut com Azorín, el reverend pare Lluís Fullana i Mira, Vicente Blasco Ibáñez, Josep Maria Guinot i Galán, Vicent Quinet Boira, Miquel Arler i Noguerol, Xavier Cas, Josep Bornat, Pere del Monte, Eduard Güendleis Palacios, Josep Melià i Castelló, Joan Gil Barberà, Manolo Zarzo, Antoni Ruiz Negre, Rafael Melià i Castelló i un milió d'escriptors i poetes més, com jo mateix, Joan Benet, que tant en poesia com en narrativa, ensaig o teatre, venim a deixar la nostra impronta, la nostra pell, el nostre saber i tota la nostra il·lusió en tot el que està al voltant de la llengua valenciana i per a la llengua valenciana, pues no hi ha res millor que treballar de valent per lo que ho ama i per lo que ho creu. Però no sols d'història viu la llengua valenciana, pues esta, a pesar de lo que diuen els nortenys, de totes les agressions que li han fet, de tots els diners que estan gastant-se destrossant-la per a unificar-la en la parla nortenya, segueix viva i molt viva. I no vaig a caure en dir, com digué Constantí Llombard en 1879, en el seu artícul Los fils de la morta viva, aquesta morta viva era la llengua valenciana, perquè la llengua valenciana, mai ha tingut que ressuscitar d'entre els morts perquè mai ha estat morta. I mentre queda gent com els que estem ara mateix així, queda més que clar i evident que la llengua valenciana està viva i molt viva. I aleshores, per fer-vos notar la vivea de la nostra benvolguda llengua valenciana, vos vaig a comentar que tinc nou llibres escrits en llengua valenciana, entre ells un llibre, com ha dit el moderador, un llibre d'estil de la llengua valenciana, un parell de refraners, un curs de llengua valenciana, novel·les, poemaris, i ara mateix estic en fase de correcció d'una nova novel·la en llengua valenciana i un nou poemari també en llengua valenciana. Pues el camí es demostra caminant i entre tots li hem de continuar donant aquest esplendor a la nostra benvolguda llengua valenciana que mai no ha perdut. Així que vos demane que exigeu en mi: visca la llengua valenciana! Visca!
Gràcies a tots i fins a la pròxima. Una abraçada. Moltes gràcies, senyor Joan, per la seva magnífica intervenció. Moltes gràcies. I ara volguérem tindre un detall d'amabilitat per a tots vostès que mos han fet l'acte. El senyor Juan Rafael Jiménez li farà entrega al senyor Joan Jiménez. Joan, per favor, un agraïment. Acabem l'acte cantant l'himne regional valencià. Per favor, tots. Venidos todos de acá y así cogemos un plano general de derechas, ¿no? Pues hazlo al revés, no aquí, claro.
i ha sigut un plaer passar durant el també amb tots vostès. Gràcies.